Riera. Un moment que l'estic omplint. Quim! La nena. Per una vegada que no ploren tot el dia, com es desperti et mato, No s'ha despertat? No, ni la Xesca tampoc, sinó una altra esbroncada. Pobra, està cansada. Sí, tots estem cansats, No és l'única que no dorm, però no anem esbroncant a tothom. M'estranya que la Ginesta estigui com està, li passa els nervis. Tu creus que plora per això? Home, sí, una mica sí. Aquesta actitud no hi ajuda. Quina merda. Pensava que dormint a l'altra habitació no els sentiria, però és que és inevitable. Doncs va, espavilem, mengem i fem una migdiada abans que la Ginesta o la Xesca es despertin. Saps què m'agradaria? Què? Llogar una habitació d'hotel amb jacuzzi. Sí, mira, i a mi. Sí, sopar tranquils, un banyet i dormir sense interrupcions, saps? En silenci. Sí, no, d'una tirada, 8 hores, no, més. Al Marítim sempre tenen bones ofertes. Home, això seria molt cutre, no? Ai. Que té, seria molt cutre. Sí, la Xesca ens mata. Però de totes No, maneres... que no, quedaríem fatal. No, home, no, això de l'hotel no. Però anar a sopar tu i jo? Què, sopem aviat i podem tornar una hora prudent, no? Anem tu i jo sols i després arribem per ajudar la Xesca, ideal. I a on? Cati, va, m'estàs dient de veritat, això? No, el Pepe Què? Rosa. Perdona, si ho fem bé, Vi blanc, mariscada, què? Tiramisú. I un limoncello, per favor. Però vols dir que no li hauríem de dir a la Xesca? Potser vol venir. Però què dius? Si volgués apuntar, no aniríem al Pepe Rosa, Aniríem a un vegetarià. I jo, perdona, la veritat, jo no puc més amb el tofu, I jo tampoc. Jo ara només puc pensar en gambes de la costa. I un llamàntol, Què? Depèn del preu que vagin. Però gambes segur. Ai, que bé. Ai, tornem a sortir a sopar, tu i jo junts. Ja. Perquè sempre hi hem anat amb la Xesca, no? I no creus que... Què? Vull dir, que si anem només tu i jo... Què? No seria... No t'entenc. No, que no vol dir que estiguem malament. Els tres, vull dir, saps? No, jo crec que vol dir que estem cansats i que necessitem airejar-nos una mica, res més, però no passa res, no trobes? Tens tota la raó, necessitem airejar-nos, tu, no? I riure. Hòstia, carregar-nos les piles. I segur que la Xesca ho agraeix, això, Vaig a reservar. Escolta, al del costat de la finestra. Evidentment. Contestador, no. Quim. Ai, on sou? Ginesta, carinyo, què tens? Què tens, mi amor? Ja no ho saps ni tu, ni la mama tampoc. És que no sé què més fer. No en sé més, petita. Què tens? Ei, On són els teus pares? No els localitzo. no ho sé. Els has trucat? No, són gairebé les 8. La nena porta així tota la tarda i estan desapareguts. Espera, que si m'han dit alguna cosa a mi... Te l'agafaran. Espera, que els truco jo, espera. Va. No, contestador. Truco a la meva mare o És què? que passarà mateix. Ja, doncs... Mira, necessito que te la quedis un moment. M'ha vomitat, m'he de dutxar. És un segon. No, Xesca, Sí, però... seran 15 minuts. Vas dir que ni la toqués ni m'hi Que acostés. te la quedis, hòstia! D'acord, no digo. Dutxa tranquil·la, va, dutxa tranquil·la. Ei! Ginesta única, sóc el Marc, el Tete, No, Si la barqueta es tomba,
Me'n recordo com era això, la vaqueta es tomba... No, ei! Merda, no sé... Monica... Mira, saps què? Anem a fer una volta, tu i jo, eh? Sí, va. Xesca, ara tornem. Va, anem a fer una volta. Aquí... Va, calla, silenci. A veure si ha tornat en Marc. No, que no ho sabem. Us heu creuat amb el Marc? No ha tornat. No heu vist els missatges? No, sí, els hem vist tots, però és que no l'hem vist, ens pensàvem que ja seria aquí. Heu begut? D'on veniu? No, hem anat a comprar. I hem sopat por ahí. Unes tapes i sí, hem fet uns vinets. Porto tota la tarda sola. La nena no ha deixat de plorar, de vomitar. M'he tornat boja i vosaltres esteu por ahí fent vins? Home, a veure una cosa, dit així, Xesca, sona molt malament. Cati, us he trucat com a mínim 15 vegades. Sí, amb això tens raó, perdona. I per què s'ha hagut d'endur la nena al Marc i a sobre es deixa el telèfon, que no sabeu com estic, que no deixo de pensar en què deu estar fent? A veure, parles del Marc com si l'hagués segrestat, saps? Se l'ha endut sense dir-me res. Va, Xesca, en Marc és un bon nano, no fotem. Un bon nano, tinc ulls a la cara, eh? Escolta, guapa, ja n'hi ha prou de parlar del Marc com si fos un psicòpata, eh? Si s'han portat la nena, deu ser per ajudar-te o perquè es calmi. I això que vas tenir la santa barra de dir-li que ni la toqués. Un moment, això li vas dir? Va pallissar un xaval només perquè era xinès i traficant drogues. És un puto delinqüent. Mira, guapa, delinqüent no seràs tu, vale? Cati, ja està, ja. Cati. Ja som aquí. On éreu? No m'has sentit? Dic que me l'emportava. Estava a la dutxa. Hòstia, esclar, que tonto. Perdona, Xesca, és veritat. Perdona, i a sobre... M'he deixat el mòbil, perdona, és que... Dona. És que plorava tant que he pensat que me la podien portar perquè descansessis una mica, Xesca. Portes una setmana, que Déu-n'hi-do. I m'hi he vist que m'he deixat el mòbil, però no he volgut tornar perquè com a mínim passejant no plorava. S'ha dormit fa una estoneta i hem tornat cap aquí. Estàvem patint, fill. Has estat molta estona fora de casa. Ja ho sé, ho sento, perdoneu. Però has pogut descansar una mica, com a mínim? Sí, m'he estirat una estona. Que maco, això que has fet, Marc. Sí. Tampoc n'hi ha per tant, eh? I vosaltres on éreu? Que us hem trucat 50 vegades, no agafava el telèfon? No. És que vaig tan cansada que no he recordat que m'havien dit que anaven a fer una cosa i a sopar. M'ha anat molt bé que te'l quedessis una estona. La propera vegada no sabré que em sents. M'emportaré el mòbil. Em sembla que ja tenim cangur, eh? No? Va, que sóc el seu germà. Doncs escolta, ara que aquesta nena tan maca dorm, per què no us prepareu alguna cosa per sopar, tu i el Marc? Sí. Deveu tenir gana. Sí, jo molta, la veritat. Tu, canviat, que vas xop. Sí. Doncs això, 5 minuts, sí. Ben fet, fill. Estava pensant que... La propera vegada que us baralleu, ho podríeu fer en biquini i amb una pista de fang, així com per tirar. Aquí no fa gràcia. Que ha sigut molt fort. La culpa ha sigut del vi i no sabia el que em feia. Jo estava histèrica i tampoc tenia motiu. No, però s'entén que patissis. I que a tu t'hagi sapigut greu el que he dit al Marc. Ei, perdoneu, la falta de son, eh? Ja, sí, no hi ajuda. De totes maneres, estic pensant que... No? Amb un biquini i una pista de fang, eh? Sí o no? Va, tu calla i para la taula, eh?